Una bona tarda a tothom. Benvinguts una altra vegada i un altre dia a Amics de la UNESCO de Barcelona. Avui encetem la darrera sessió del primer cicle de bioètica i salut que vàrem iniciar, de fet, ja fa més d'un any i que arran de la pandèmia vàrem haver de tallar, com molts de vostès sabran. Avui és la darrera sessió, com comentava, i aquesta vegada va a càrrec d'una persona, jo diria que de la majoria de gent coneguda, que és la senyora Núria Terribas. La senyora Núria Terribas, que tothom coneix en aquests moments ja, és la directora de la Fundació Víctor Grífols i Lucas, i a més, des d'Amics UNESCO de Barcelona no tenim paraules d'agraïment per ella, perquè ens ha portat uns magnífics conferenciants que ens han aportat coneixement, ens han aportat tranquil·litat, però sobretot ens han aportat sapiència i reflexió, perquè la reflexió és per nosaltres, d'Amics UNESCO de Barcelona, un dels temes més importants, la reflexió per una societat i una col·lectivitat sana, mentalment, físicament i èticament parlant. Avui parlarem d'un darrer punt que és dur, però que abans de parlar-ne el que sí vull recordar és el perfil de la senyora Núria Terribas. Recordem que la senyora Terribas és jurista, és advocada, és especialitzada en l'àmbit de bioètica i del biodret, té una trajectòria de gairebé 30 anys en el camp de la bioètica, és directora, com ja s'ha dit, de la Fundació Víctor Grífols i Lucas i de la Càtedra de Bioètica de la Universitat de Vic, és vicepresidenta del Comitè de Bioètica de Catalunya, és membre del Consell Assessor de Salut i membre i assessora legal d'un bon nombre de comitès d'ètica d'institucions sanitàries del nostre país, així com també és membre del Comitè Nacional de Bioètica d'Andorra. A més, té una important producció científica com a autora de nombrosos articles i capítols de monografies sobre bioètica i dret, i ha participat com a ponent en moltes activitats de bioètica de l'àmbit nacional i internacional des de l'any 1992. Per tant, té una experiència absolutament garantida i li agraïm molt que hagi volgut fer aquesta darrera sessió, com és el final de la vida. Moltes gràcies, Núria. Gràcies a vosaltres. Bona tarda a tothom que ens està escoltant per tractar un tema, com deia la Rosa Pujol, que és delicat, però és necessari. És necessari parlar-ne, és necessari fer-hi reflexió. És d'aquelles qüestions que sovint a vegades surten a casa, potser a la taula, potser referit a algun familiar, a alguna persona propera, però que costa molt pensar-les per un mateix. Fer una introspecció de dir, i jo com em posiciono davant d'aquest futurible del que ningú s'escaparà, que és que arribarà un moment del final de la nostra vida, que no sabem com serà, tampoc sabem si serà en un context de malaltia, si serà en un context sobtat, però en qualsevol cas és saludable de tant en tant fer-nos aquesta reflexió interna, no? Com voldríem que fos això, no? I per tant, jo començo precisament la presentació, si me la posen, allò que tots voldríem al final de la vida. Allò que tots voldríem al final de la vida, estarem d'acord amb que compartiríem alguns elements claus. En primer lloc, ser tractats amb respecte, i que això ho donaríem per fet, per descomptat, diríem tots, no? Però és que resulta que en aquest tram, moltes vegades, de l'envelliment i del final de vida, el tracte amb respecte és de les coses que es perd, perquè la persona que es té davant es considera que ja ha perdut aquest element de reconeixement personal, i és quan més important és reivindicar el concepte de la dignitat personal. Un segon element és que ens deixin participar en les decisions que ens afecten, per tant que respectin la nostra autonomia, que encara conservem, si és que encara la conservem, perquè puguem determinar què és el que volem. Un quart element seria que rebem una atenció adequada a la nostra situació, amb una mirada integral de l'individu, no només el diagnòstic de la malaltia, si és que hi és, sinó en el conjunt de la persona. Moltes vegades, si mirem el conjunt de la persona, moltes coses ja no les faríem o ja no les hauríem de fer.
tractaments que són sobrers, desproporcionats. Per tant, que s'adeqüi l'atenció que rebem a les nostres preferències i als nostres valors també. Que ens permetin mantenir una esperança raonable, no? Aquest és un altre element cabdal. L'esperança, que és aquell element del fur intern de cadascú, que és el que ens fa encara dir encara potser hi ha una possibilitat, encara potser podré veure això o allò altre, no? Per tant, que aquesta esperança sigui raonable. I per últim, que probablement ens deixin escollir en quin entorn volem morir, no? Morir en un entorn que per nosaltres sigui adequat, amb l'acompanyament de les persones que voldríem, amb atenció a l'espiritualitat si la necessitem, amb confort, no? Tot això, tots aquests elements, són criteris molt subjectius. Fixeu-vos que us ho poso un interrogant perquè sovint tenim tendència a voler parametritzar tot això, no? I per tant, des d'un sistema de la nostra medicina que és molt medicalitzat, moltes vegades vol tenir paràmetres per medir tot això, no? Com es pot medir la dignitat personal? No es pot medir en paràmetres objectius. És el propi individu que ha d'explicar com viu aquest procés, si el viu amb dignitat o no el viu amb dignitat, no? Per tant, anem a analitzar-ho des del punt de vista d'elements essencials, no? El respecte a aquesta dignitat personal té molt a veure amb el concepte de qualitat de vida. Després tornarem en aquests punts. Ara faig només l'enumeració. El respecte a l'autonomia té molt a veure amb la informació que hem de rebre i la presa de decisions, fins i tot el poder-les planificar o anticipar, que també en parlarem, no? De la planificació i de la decisió amb voluntats anticipades. En tercer lloc, l'adequada atenció a la vulnerabilitat. Pensem que quan estem en una fase d'envelliment i de final de vida, o potser encara no, però que ens hi acostem, la vulnerabilitat de l'ésser humà, que la tenim tots, tinguem l'edat que tinguem i tinguem la condició que tinguem, tots som vulnerables. Si alguna cosa ens ha demostrat la crisi de la Covid és que tots som vulnerables, però es fa més aguda quan la persona se sent envellida, se sent amb pèrdua de facultats i sobretot quan té un horitzó de final de vida al davant. Per tant, aquí és molt important que apliquem els criteris ètics fonamentals de la beneficència i la no maleficència. Després també en parlarem. I en quart lloc, que tinguem cura d'atendre aquelles necessitats intangibles, aquelles emocionals i psicològiques, no? No només la malaltia ha de ser atesa en els paràmetres biològics i orgànics, sinó que allò que forma part de l'interior del subjecte també rebi atenció, no? Anem a la concreció dels conceptes. El concepte de dignitat. La dignitat la podríem definir, aquí us he posat la portada d'un llibre d'en Francesc Torralba que parla precisament de què és la dignitat humana, com aquell valor inherent a l'ésser humà, en tant que és un ésser racional, dotat de raó i per tant de llibertat, per poder crear i transformar la seva pròpia vida, perquè a la vida, al llarg de la nostra vida, amb les nostres decisions lliures, anem transformant la nostra vida i la nostra biografia, no? Per tant, és una qualitat intrínseca, ontològica de la persona pel simple fet de ser-ho. Alhora és un constructe ètic que li hem de donar contingut. El primer que li ha de donar contingut és el propi subjecte. És el primer que ha de definir què és per ell sentir-se digne. Però després, la societat i l'entorn tenim el deure, també, i especialment en les persones amb màxima vulnerabilitat, per exemple, les persones cognitivament afectades, aquelles que ja no ens poden verbalitzar què entenen que ells per ells dignitat, vetllar perquè aquesta dignitat sigui respectada. Del concepte de dignitat, i aquí us posava una cita de Concepción Arenal que em sembla molt adient, que diu: la dignidad es el respeto que una persona tiene en sí misma y quien la tiene no puede hacer nada que la vuelva despreciable a sus propios ojos. És a dir, un mateix que se sent digne ja pot estar en les condicions més penoses de vida, fins i tot, que puguem imaginar, que aquesta dignitat no li prendrà ningú. Per tant, del concepte de dignitat deriven valors fonamentals com la llibertat de les persones, en les que es fonamenta l'autonomia, la justícia. També d'aquesta manera com configurem la dignitat cadascú a la seva manera, se'n deriva la valoració de qualitat de vida. Més enllà de paràmetres objectius, com us deia, paràmetres que el nostre model i sistema sanitari i social pot avaluar, aquesta persona, quines condicions de vida té, on viu en una vivenda amb condicions de dignitat, quina pensió econòmica té cada mes per sobreviure. Tot això poden ser paràmetres que ens poden identificar una certa qualitat de vida, però, en definitiva, qui viu la seva vida amb qualitat o no és el propi subjecte i, per tant, no podem evitar d'incorporar aquest component subjectiu en la condició de la persona. Per tant, qui ha de determinar el que és qualitat de vida
o el viure amb qualitat el procés de malaltia o de mort, doncs la resposta, al meu entendre, seria només el propi individu. És sobretot el darrer que ha de dir com ho viu, no? Us deia que hi ha una sèrie de necessitats que moltes vegades no les tenim en compte, no? Que és l'acompanyament i l'atenció, per exemple, a l'espiritualitat, no? Que podríem definir-la com la disposició moral, psicològica, cultural de la persona que necessita desenvolupar un conjunt de creences i d'actituds perquè li donen benestar amb si mateix i amb els altres, no? I per tant, quan la persona està malalta o quan la persona està en una fase de final de vida, desatendre aquestes necessitats probablement és amputar una part de l'atenció a la persona, no? Per tant, això és important que es tingui present. El pacient necessita aquesta atenció a la seva espiritualitat moltes vegades, sobretot quan veu aquest horitzó de final, i demana un acompanyament amb això, amb ell i també per a ell, no? Respectant, com diu el nostre estimat doctor Vallès, les seves pors i el seu temps psicològic, no? Perquè ell sempre ens diu, el doctor Vallès, el temps és un paràmetre que cadascú el viu a la seva manera i el temps psicològic del pacient no és el del metge, no és el de l'infermera que va trafegada, que va d'una habitació a l'altra. El temps psicològic intern de com un viu la malaltia és cadascú el viu a la seva manera, no? Per tant, tampoc és un paper que l'hagi de fer exclusivament la família, sinó també els professionals de la salut poden fer-hi molt en això. I l'altre element que us apuntava abans és el de l'esperança, no? Esperança en què? És la confiança que tenim en què es produirà alguna cosa que esperem o desitgem. Probablement en el context de malaltia a vegades pot ser el guarir-me, el que sortirà un tractament que encara farà que me'n pugui sortir, no? O que aquesta operació quirúrgica que em fa tanta por, sé que tinc l'esperança de que millorarà la meva situació, no? Que podré tornar a caminar bé, que no tindré dolor, en fi, el que vulgueu, no? Podríem posar aquí. Per tant, l'única esperança no ha de ser el no morir-se o el curar-me, perquè a vegades això no és factible. Hi pot haver altres tipus d'esperances, no? El suportar millor aquells símptomes d'aquella quimioteràpia, per exemple, aquells efectes secundaris que són tan feixucs i que potser la propera tanda els portaré millor, el que sigui, no? O tenir l'esperança d'encara veure néixer el net, la neta o el besnet o la besneta, no? O tenir temps d'arreglar les coses, els papers. En definitiva, com ens diu en Marc Antoni Brogi en el seu llibre Per una mort apropiada, hem d'ajudar a readaptar l'esperança de les persones a fites possibles, no alimentant falses esperances que generen frustració, no? Sovint els professionals, amb tota la bona fe, poden generar una expectativa a la persona malalta de que allò se solucionarà, o no acabar de dir les coses tal com són, o maquillar-les de mitges veritats, o fer servir paraules d'ambigüitat, no? I això pot generar falses esperances a la persona. Per tant, hem de deixar obert el pas a l'esperança, però esperances raonables, no? El tercer element que és fonamental és el de l'autonomia i em centraré sobretot en aquesta qüestió i en el desenvolupament de la mateixa, no? Què és l'autonomia? Com diu la seva paraula, etimològicament ve del llatí autonomos, vol dir donar-nos la pròpia norma o la nostra pròpia pauta de conducta. Un és autònom quan adquireix una maduresa intel·lectual que li permet valorar pros i contres, no? I, en funció d'això, triar. Per tant, exercir l'autonomia personal vol dir que la persona lliurement tria coses a la vida, com cada dia en triem 40.000, des de les coses més banals de decidir si aparco aquí o allà, o si vinc a sentir aquesta conferència on connecto o no em connecto, fins a decisions d'alta transcendència per la meva salut o per la meva supervivència, no? Per tant, ho ponderaré des dels valors interns del que crec que és bo per mi, no? L'exercici de l'autonomia per això implica, sobretot en context de salut, que la persona tingui dret a que se li informi de la seva situació. Probablement, a no ser que sigui un professional del món sanitari, difícilment sabrà realment què li passa si el professional no li dona la informació de com han sortit aquestes proves, quin diagnòstic té, quina expectativa tenim, quin pronòstic vital li puc donar. A partir que tinc aquesta informació jo puc triar aquelles alternatives que m'ofereixen i les puc també rebutjar. Les puc també rebutjar perquè puc decidir que ja en tinc prou, que no vull seguir endavant. I per tant, encara que allò que m'estan oferint pugui ser eficaç
o pugui tenir un percentatge d'eficàcia que em diuen bueno, això encara potser sortirà bé, no ho sabem, hi ha una incertesa, jo puc decidir que no ho vull. Però per fer aquesta tria jo he de tenir tota la informació per poder ponderar allò que realment em convé, allò que és bo per mi. No? Clar, què passa? Que quan estem en procés d'envelliment i afegint-hi patologia, malaltia, deteriorament, podem perdre aquesta autonomia. Podem perdre-la del tot, o a poc, o una mica. Això no vol dir que la persona no hagi de ser respectada en la seva dignitat, no? I per tant hi ha un deure moral de l'entorn d'aquesta persona de preservar aquesta dignitat. I aquest deure qui l'ha d'assumir? L'han d'assumir els familiars, els cuidadors, les persones vinculades més properes del seu àmbit, els professionals que el cuiden, a poder ser respectant la voluntat prèvia de la persona si la coneixem. No? I per tant, hi ha hagut prèviament una manifestació anticipada amb un document de voluntats anticipades o una planificació, que després en parlarem, que em permeti conèixer què voldria aquella persona. No? Tinguem en compte, però, que la persona conserva aquesta autonomia si les seves capacitats cognitives no estan alterades. És el que en diem competència clínica. I per tant, és important matisar això, perquè sovint descartem a la persona massa de pressa de la presa de decisions, no? Perquè és gran, perquè considerem que ja no s'entera de res, que millor que decideixin els fills, que... No. L'edat no és cap determinant de manca de competència, ho han de ser els signes clínics que hi hagi al darrere, en tot cas. No? Perquè quan a la persona la descartem, llavors entren en joc altres persones que prenen decisions per ell, no? I no sempre aquests altres que decideixen per ell ho fan en base al seu millor benefici. Per això els requeriments per prendre decisions en salut no es poden basar en un criteri de capacitat legal, que ara veurem la diferència, sinó en un criteri de competència clínica. Fixeu-vos que la diferència dels dos conceptes s'entén fàcil. I moltes vegades en el llenguatge normal ho barregem i parlem de capacitat quan ens estem referint a competència. La capacitat és un terme jurídic que determina l'aptitud per realitzar de manera eficaç actes jurídics, assumir drets i obligacions. I el nostre Codi Civil ens diu que les persones adquireixen la plena capacitat d'obrar quan arriben als 18 anys. La majoria d'edat ens dona aquesta plena capacitat d'obrar que ens fa adults, no? Teòricament ens fa adults. La competència és una altra cosa. La competència és un terme clínic que es refereix a l'estat cognitiu de la persona en un determinat moment de la malaltia o de la seva situació. I per ponderar-ho requereix d'un cert coneixement tècnic. Pensem que, per exemple, una persona pot estar incapacitada legalment i fins i tot tenir un tutor i per certes decisions que afecten la seva salut considerar-lo competent, perquè entén perfectament allò que li estem explicant, entén pros i contres i, per tant, pot implicar-se ell en la seva decisió. No cal que un altre decideixi per ell. I a la vegada, una persona plenament capaç, com qualsevol dels que estem seguint potser aquesta sessió, en un moment donat esdevé incompetent, perquè ha tingut un incident i queda inconscient. Aquella persona és plenament capaç jurídicament, però en aquell moment no és competent per prendre cap decisió. Per tant, algú haurà de decidir per ell. Per tant, entendre aquesta diferència és molt important, perquè en el context de la presa de decisions el que compta és aquesta competència clínica, cognitiva. Si mantenim les facultats mentals, intel·lectuals, per entendre allò que ens expliquen, per assimilar-ho i per després prendre una decisió en conseqüència. Per tant, la valoració de la competència, quines coses aniríem a buscar? Doncs veure si la persona entén la informació que li estem donant, si aprecia el seu significat i, per tant, si sap contextualitzar aquesta informació a la seva pròpia situació, als seus propis valors, si és capaç de raonar i ponderar pros i contres i les alternatives que li puguem oferir i, finalment, expressar una tria voluntària d'allò que vol. Per tant, això és relativament fàcil de validar amb una persona quan la tinc davant perquè en un diàleg, en una interlocució, tu veus si t'està entenent o no. I hi ha maneres. M'ha entès? Per exemple, quan el metge parla amb el pacient moltes vegades, la persona es queda una mica com aturada. Doncs si tinc dubtes de que m'estigui entenent, jo he de verificar que m'ha entès. Per exemple, expliqui'm amb les seves paraules el que li acabo de dir. Per exemple. Per tant, això ja són tècniques de comunicació que tot professional hauria de poder exercir per validar que el que està davant entès. El problema és que en la majoria de vegades aquest exercici no es fa. Es donen informacions de pressa, es donen per escrit sense que la gent se les llegeixi, no es valida que la persona ens ha entès,
no valorem que la persona pot tenir un bloqueig psicològic en aquell moment perquè li estem donant un diagnòstic greu, important, i que s'ha quedat en xoc. I per tant donem per fetes moltes coses que a l'hora de la veritat es tradueixen en què la gent la informació no la té. Ni la té, ni l'assimila i acaba decidint allò que li proposen perquè li deu semblar que ja està bé, però no hi ha realment un exercici d'interiorització d'allò que està decidint. Com exercim l'autonomia en la presa de decisions vitals? Doncs amb aquesta informació correcta i veraç, amb un acompanyament professional tal com toca i prenent decisions. Els actors principals en tot això són, evidentment, la persona, la família i el seu entorn en la mesura en què la persona la vulgui implicar i els professionals. I per tant aquí tots tenen un rol que ha de ser cadascú en el seu lloc adequadament exercit perquè la persona realment puguem dir que pren decisions en consciència. I aquestes decisions es poden donar o quan la persona està en plenes facultats, com dèiem abans, té plena competència i ho vol compartir amb la família o no. Avui dia que tenim tants models de família diferents, tantes famílies descontextualitzades, doncs a vegades la gent és molt gelosa de la seva salut i no vol compartir amb els altres, i per tant hem de respectar això. Ho puc haver fet prèviament amb un pla de decisions anticipades o amb un document de voluntats anticipades que m'ha permès manifestar anteriorment les meves voluntats. Per tant, les formes de manifestar les voluntats poden ser diverses, però el que està clar és que aquestes formes les anirem a buscar quan la persona ja ha perdut la competència, perquè mentre la persona té la plena competència, el que val és el que està dient en aquell moment, en temps real, per dir-ho així, perquè ens entenguem. Després tornarem a aquest tema. Vull parar-me amb una qüestió que crec que és important, que és el rol familiar en el procés d'informació i decisió, perquè estem en un país de cultura mediterrània, com tots sabem, en què la família té molt de pes, en què moltes vegades les qüestions de salut es debaten familiarment, es comparteixen entre tots, tothom sap què li passa i tothom està al cap del carrer i tothom acaba opinant. I moltes vegades l'últim que se n'assabenta i l'últim que decideix és el propi afectat. Sovint es fan aquests paternalismes familiars, aquestes conspiracions de silenci, no es diuen les coses obertament, sobretot quan aquell que pateix la malaltia o la situació és una persona gran, perquè pensem que com que és gran l'hem de protegir amb tota la nostra bona fe i ens oblidem que aquella persona, malgrat tenir 80, 85 o 90 anys, és perfectament competent per entendre el que li està passant i poder donar la seva opinió. I sovint tots coneixerem casos en què les persones fins i tot acaben morint sense saber que s'estaven morint. I ni ho han pogut parlar amb els seus, ni ho han pogut externalitzar totes aquelles emocions i necessitats psicològiques que us deia a l'inici que porten a dintre, perquè els hi hem barrat el pas. Amb aquesta protecció malentesa els hi hem barrat el pas. Per tant, hem d'anar canviant també aquesta cultura, aquests patrons culturals en què la família passa al davant del pacient i, per tant, els fills decideixen pels pares i, per tant, escolta, no es preocupin, nosaltres ens n'ocuparem, no cal que parli amb el meu pare o amb la meva mare. No. Escolta, el meu pare o la meva mare, malgrat tenir una edat, és una persona perfectament competent a qui se li han d'explicar les coses i ha de poder donar la seva opinió. Després ens ho compartirà o no, però no donem per fet que per raó d'edat o per raó de malaltia la persona ja no està en condicions. Per tant, acabar una mica amb aquesta dinàmica de tot per ell però sense ell, perquè encara el fem més vulnerable, l'estem excloent del seu procés de salut i de final de vida. No oblidem que, a més, tenim una llei específica a Catalunya des de l'any 2000, una llei que va ser pionera al seu moment, que regula els drets de la informació i l'autonomia de la persona, que ens diu que quan es valori que aquella persona no té suficient competència, traslladarem la informació i la presa de decisions als familiars o al representant legal, si fos una persona incapaç, o a les persones vinculades. I en aquest context és quan parlem de decisions subrogades, és a dir, les traslladem a un tercer. Però cuidado perquè la llei també ens diu que aquestes decisions que pren un tercer per ell han de ser sempre a favor de la persona i respectar la seva dignitat personal. Per tant, no pot ser jo decideixo el que jo crec. No, jo decideixo posant-me en el lloc d'aquell pel qual estic decidint i pensant què voldria ell en aquella situació, què preferiria fer en aquest cas.
Per això us deia a l'inici que és important que d'aquest tema, que algun dia envellirem, emmalaltirem probablement i morirem, és bo que en parlem amb els nostres, que en parlem a casa, que la nostra família sàpigui què penso jo d'això, fins on estic disposat a arribar. Perquè això permet que la persona que ha de decidir en lloc meu, arribat al cas, es posi en el meu lloc i prengui aquest criteri de decidir el que hagués volgut el pacient, el que hagués volgut la persona. I per tant, aquesta voluntat expressada pot ser que me l'hagi expressat a casa un dia en una sobretaula o que l'haguem parlat 40 vegades referint-nos a familiars o persones properes, o pot ser que fins i tot la tingui expressada i documentada en un document de voluntats anticipades que encara tindrà més força. Però en qualsevol cas, per aquell que decideix, sí que té el deure de posar-se en el lloc del que l'altre hagués volgut. Si estic en un escenari en què no tinc ni idea de què hagués volgut ell en aquest moment, perquè potser això que li ha passat ha estat sobtat, mai haguéssim pensat que li hagués pogut passar, ara què fem? No sabem massa els seus valors vitals perquè mai els havíem compartit. En aquest cas, doncs, la decisió del que haurà de dir blanc o negre és buscant sempre el millor benefici. Per tant, ha de buscar el suport del criteri clínic, del criteri mèdic, per dir, escolti'm, què és el que més li convé? Val la pena tirar endavant això? No val la pena? Perquè ja ens faltaria l'element de saber ell què voldria. Per tant, el primer és saber ell què voldria, si no sabem això, anar a buscar el seu millor benefici. Per tant, en persones, especialment en què poden tenir diagnòstics incipients de malalties neurodegeneratives, de demències, que sabem que aniran evolucionant i portaran a escenaris crítics en què caldrà prendre decisions, explorem aquestes preferències i aquests valors. Parlem-ho, treballem-ho, perquè quan arribi aquell punt tots estiguem molt més tranquils de que sabem la persona què vol, i ho podrem fer respectar molt més fàcilment. I això amb què ho podem fer? Doncs amb eines, per exemple, com el document de voluntats anticipades o la planificació de decisions anticipada, que és una eina similar, que ara l'explicaré breument. Sobretot s'aplica des de la iniciativa dels professionals en persones que ja tenen un diagnòstic de malalties degeneratives i de cronicitat i que tenen un equip de professionals des de primària, normalment, que els acompanyen en tot aquest procés. I per tant, diguem-ne que en les voluntats anticipades la iniciativa parteix del propi subjecte, que ho té clar i ho vol posar per escrit. En la planificació la iniciativa parteix de l'equip que porta aquell pacient i que força una mica el parlem-ne. No sé si m'enteneu, el parlem-ne. Assentem-nos a parlar què farem quan arribi aquest escenari i què farem quan arribi el següent, perquè sabem què passaran. Imaginem-nos malalties degeneratives greus, altament incapacitants i que no tenen cura, com són les ELAs, els Parkinsons avançats, les mateixes malalties de demència que les tenim diagnosticades a l'inici però que sabem cap on tiraran. Tot això ens dona un temps preciós per poder treballar-ho amb la persona. Anem a veure el marc legal que tenim a casa nostra en matèria de voluntats anticipades i planificació. Com us he dit, Catalunya va ser la pionera en el territori espanyol en legislar sobre els drets de la persona en context de malaltia i de salut i, per tant, vam fer la llei 22.000 al Parlament ara fa ja més de 20 anys. L'arrel, diguem-ne, d'aquesta llei va ser el Conveni Europeu de Biomedicina i Drets Humans, que se'n diu Conveni d'Oviedo perquè es va signar a Oviedo, que era d'uns anys abans, que establia un marc a nivell europeu de totes aquestes qüestions, molt bàsic, i que va donar peu a que des de Catalunya, impulsat també pel Comitè de Bioètica de Catalunya, s'elaborés aquesta llei. Després, aquesta llei va tenir una rèplica a l'àmbit estatal, amb caràcter de llei bàsica, i després altres comunitats han seguit una mica la mateixa pauta. Però també el nostre Estatut d'Autonomia recull qüestions referents al tema de les decisions en salut, el llibre segon del Codi Civil de Catalunya i la Carta de Drets i Deures. Per tant, tenim un ventall amplíssim de cobertura legal, per dir-ho així, o jurídica, de totes aquestes qüestions. La primera figura que analitzem és el document de voluntats anticipades, que no parteix del nostre context cultural. El seu origen és als Estats Units. Aproximadament als anys 60-70
sorgeix com un mecanisme de defensa contra l'obstinació terapèutica. En un moment en què la medicina es desenvolupa molt, comencen a existir les unitats de cures intensives, els respiradors artificials, tota la tecnologia de suport vital que et permetia allargar molt la supervivència de les persones, però potser en situacions de no retorn, amb la qual cosa no tenia molt sentit. Aquesta noia que teniu aquí a la foto, i es veu que és una foto antiga, és la Karen Kinlan, va ser una noia molt jove, amb 20 i pocs anys, que va quedar en un estat vegetatiu persistent, que és un estat neurològic en el qual tot el còrtex cerebral està mort, no hi ha cap possibilitat de recuperació en absolut, té només funcional el tronc, que li pot donar reaccions d'obrir els ulls, tancar-los, sembla que estigui conscient, sembla que dormi, però en absolut no processa res aquest cervell i, per tant, no té cap sentit mantenir un suport vital per ajudar-la a respirar i alimentar-se perquè mai tornarà a ser persona. Per tant, a cas d'aquesta noia, que els pares demanaven que els hi deixessin desconnectar i emportar-se a la casa a morir, va arribar als tribunals de justícia americans, després d'una batalla de molts anys, i arrel d'aquí es desencadena una mica el moviment de poder deixar escrit el què, perquè una de les sentències diu és que el problema que tenim en aquest cas és que aquesta noia no sabem què hagués volgut ella al veure's així. Per tant, són els pares que estan prenent decisions per ella. Doncs reivindiquem que la gent pugui anticipar aquestes voluntats per quan es trobi en una situació crítica com la Karen Kinlan tinguem clar què hagués volgut. A partir d'aquí nosaltres agafem una mica aquest testimoni que ens ve d'una cultura diferent de la nostra, molt més basada en l'autonomia que no pas aquí, que va arribar molt més tard, i ho regulem a la Llei d'Autonomia de Catalunya, a la Llei del Pacient, com aquell document que adreçaré al metge responsable que porti el meu cas quan jo ja no pugui expressar-me, i en aquest document hauré deixades unes instruccions concretes que vull que es tinguin en compte. Això és el document de voluntats anticipades que recull la nostra llei, també les lleis estatals similars que s'han promulgat. Al Departament de Salut, si a algú li interessa, en la web del Comitè de Bioètica de Catalunya tenim diversos documents, aquest que teniu aquí de consideracions que explica una mica més desenvolupat tot això, hi ha un model que podem seguir, però el més important és que li donem el valor realment que ha de tenir. És a dir, el document què és? És un mitjà per fer respectar els desitjos i valors de la persona quan aquesta persona ja ha perdut l'autonomia, ja no té autonomia, ja no és un subjecte competent a qui li podem preguntar què vol, perquè per la seva situació clínica ha perdut aquesta possibilitat. I en canvi, amb aquest document, d'alguna manera li donem l'opció en què encara estigui present en la seva decisió i ens estigui dient què vol que fem, a través de l'escrit. Però perquè això tingui un valor de veritat, cal que en fem un ús prèvia reflexió i informació. Aquí els professionals poden fer un paper cabdal. És molt important que si un vol fer un document d'aquest tipus, primer ho parli a casa, en primer lloc, però també ho parli amb el seu metge de família. O si és una persona que té un diagnòstic de cronicitat, amb el metge que el porti o l'equip que el porti. O si és una persona que està en el context de pal·liatius, doncs a l'equip de pal·liatius. És a dir, que en parli amb els professionals perquè l'ajudin a que allò que escriu i que dona instruccions ho tingui ben clar què és el que està escrivint, perquè si no ens podem trobar documents que estan fets perquè me'l descarrego d'internet, el signo, el porto a registrar i ni m'he llegit massa bé què diu. Poc valor tindran aquests documents si no els fem amb responsabilitat. Quins requisits ens diu la llei que necessitem per fer un document d'aquest tipus? Ser major d'edat, plenament capaç, per tant he d'estar en plenes facultats, el puc fer davant un notari, en quin cas no calen testimonis, o bé el puc fer a casa amb 3 testimonis. 2 d'ells han de ser persones que no tinguin un vincle de parentiu directe amb la persona que el fa, ni una relació patrimonial. Per exemple, si som socis d'empresa, doncs no. Per què? Perquè es vol evitar que hi hagi condicionaments per altres interessos. Per tant, interessos hereditaris o de control del negoci o el que sigui. Això és molt propi d'aquí de Catalunya. En segon lloc, quin contingut hauria de tenir un document d'aquest tipus? Que repeteixo, cadascú se'l pot fer de collita pròpia. No és que hagi de ser un format concret, una especificitat de clàusules, no, cadascú se'l pot fer com vulgui. Però sí que és important que, si més no, tingui un apartat on jo defineixi quins són els meus valors vitals i què és el que espero, què és per mi la qualitat de vida i la dignitat personal, allò que us deia a l'inici de la presentació.
Després que descrigui unes situacions sanitàries en les que prevec que em puc trobar. Escolti, doncs mira, jo quan estigui en una situació en què ja no conegui a ningú, en què m'hagin d'ajudar i valdre per tot, en què jo em consideri que ja no sóc persona, o si jo estic en una situació d'un dany cerebral irreversible, que no hi ha res a fer, o etcètera, etcètera. Jo aquí descriuré els escenaris que crec que em puc arribar a trobar i en els quals tinc clar què voldria que es fes, que seria el tercer apartat, deixar unes instruccions i normalment uns límits a l'actuació dels professionals. És important, tot i que no obligatori, designar un representant, és a dir, algú que em conegui bé i que jo sàpigui que arribat el moment defensarà allò que jo he posat allà. Perquè si algú en dubta, és que això no ho veiem clar, escolti, no, és que la persona això ho tenia claríssim. Per tant, ajudi a interpretar bé les voluntats i a que siguin aplicades. També puc aprofitar en aquest document per fer altres disposicions, per exemple, dir si vull ser donant d'òrgans, si vull que m'incinerin. Per tant, aquest document també pot servir per aquest tipus de coses. I tenir clar que jo sempre el puc renovar, revocar, fer-lo enrere, canviar-lo. No és res inamovible, és un document que ha de ser dinàmic i que la persona ha de tenir sempre la consciència de que tinc fet allà aquest document, potser que me'l torni a rellegir, a veure si encara ho veig igual, o he canviat alguna mirada de la meva vida que em fa revisar el document. Per tant, això és important que ho tinguem clar. Què he de fer quan el vull fer? Elaborar-lo i portar-lo en el centre on habitualment a mi se m'atén, el meu CAP o el meu metge responsable si m'atenen a l'hospital perquè l'introdueixin a la història clínica. A Catalunya avui hi ha els documents que estan registrats al registre que té el Departament de Salut, s'incorporen directament a la CC3, que és la història clínica compartida. Per tant, el mateix departament els envia perquè estiguin ja incorporats a la història clínica. A més, la inscripció al registre, que és voluntària, per tant, puc no inscriure'l, el puc tenir fet a casa i no tinc per què inscriure'l, no és obligatori, és una opció més perquè es faciliti que es coneix. Aquest registre, que el vam posar en marxa l'any 2002, per inscriure'l puc fer-ho jo personalment, per tant, anant i registrant el meu document amb l'original, les fotocòpies compulsades dels testimonis, del DNI dels testimonis, però si l'he fet davant de notari, el notari envia automàticament al registre el document. Per tant, jo no he de desplaçar-me, no he de fer res especial. I si el faig en el meu centre d'atenció primària o en el propi hospital i demano suport perquè m'ajudin a elaborar-lo, que també el donen des de les unitats d'atenció a l'usuari o similar, el propi hospital també et fa el servei d'enviar-lo al registre. Per tant, intentem validar diverses vies per facilitar a les persones que puguin atorgar un document d'aquest tipus. El registre no denega cap inscripció, només aquelles que li falti algun requisit formal. Per exemple, si jo he optat per fer-lo a casa amb 3 testimonis i només hi ha 2 firmes en comptes de 3, em dirà no val perquè li falta una firma. Però no entren a validar els continguts, jo puc posar el que jo vulgui. És important que això la gent ho tingui present perquè és un document que l'ha d'elaborar cadascú molt a nivell personal. Quins avantatges té? Protegeix el dret a l'autonomia de la persona quan ja l'hem perdut. Augmenta el coneixement de la pròpia malaltia, si és que jo el faig quan ja tinc un diagnòstic de malaltia, però jo el puc fer en plena salut. Si jo tinc ja clares certes coses, el puc fer sense haver de tenir cap diagnòstic. Millora la qualitat de la relació professional-pacient si em recolzo amb els professionals perquè m'ajudin a pensar-lo, a redactar-lo. Permet conèixer els valors ètics de la persona. A més, facilita la presa de decisions, perquè allò que jo ja he deixat clar, ho he parlat a casa, tothom ho té clar, això fa que tots estiguem més tranquils. Quan arribi el moment sabem què haurem de fer. I, per tant, descarrega també l'estrès i la càrrega psicològica que moltes vegades hi ha a les famílies de tenir una persona en una situació crítica, delicada, de dir, bueno, i ara què fem, no? Com que ho hem parlat abans, com que ho hem treballat, com que està escrit, tothom ho té clar, no? I als professionals els dona seguretat jurídica, no? Saben que estan actuant correctament. Quins problemes té? Encara hi ha molta gent que desconeix això. No sé si dels que avui ens esteu seguint, però molta gent desconeix que hi ha la possibilitat de fer un document de voluntats anticipades i hi ha una certa desconfiança a vegades entre els mateixos professionals. Bueno, això està fet fa molt temps, vés a saber si la persona encara pensaria així. A vegades hi ha tendència entre el col·lectiu de professionals a voler prendre-li valor, perquè com que no tens a la persona al davant per poder dialogar, doncs et sembla que allò que està en un paper vés a saber.
Cal proporcionar informació de la seva utilització responsable. Jo crec que aquí el sistema de salut pot fer-hi molt per poder introduir el tema. Cal temps per fer-ho bé, cal temps. I la figura del representant és important. Per tant, cal pensar bé quina persona trio com a representant. Algú que jo sàpiga, però moltes vegades el familiar directe no és el millor representant, perquè en el moment delicat pot estar condicionat emocionalment pel sentiment de perdre la persona. I això que el faci no ser prou objectiu. A vegades potser és millor representant un bon amic, aquell que saps que no et fallarà. Cadascú ha de saber qui. En quant als models, n'hi ha diversos. La Generalitat en té un, que el té penjat al web al Departament de Salut en el Comitè de Bioètica de Catalunya, el tenim. L'Associació Dret a Morir Dignament, l'Església també en té un, però hi ha altres. Repeteixo, no ens hem de fer esclaus de cap model concret, sinó que podem fer servir qualsevol i adaptar-lo a la nostra manera. De fet, la Generalitat al seu dia va fer uns díptics explicatius que estaven a les consultes externes, en els hospitals, a primària, on s'explicava què era això. Si algun dia no puc decidir, respectarà la meva voluntat, i aquí explicava una mica com fer el document, i aquest anava adreçat als professionals, compartint les decisions sanitàries. És llàstima que aquests díptics no s'han tornat a editar i quan es van esgotar no s'han tornat a fer més. És una llàstima perquè la gent ho agrairia. La proposta que fa la Generalitat té una sèrie de punts, d'apartats, jo els repasso molt ràpidament perquè ho veieu com a exemple. Principis a tenir en compte. Què és per mi el concepte de qualitat de vida? Comunicar-me amb els altres, relacionar-me, no patir dolor físic ni psíquic, no tenir dependència funcional, etc. Situacions sanitàries que jo puc preveure, en podríem posar altres, una malaltia irreversible en fase terminal, un estat vegetatiu persistent, una malaltia amb un pronòstic fatal que està ja en una fase molt avançada, una demència en estat greu, altres. Aquí podríem posar el que cadascú vulgui. I quines instruccions podríem posar com a exemple? Que no s'allargui artificialment la vida, és a dir, que no em posin mesures de suport vital, que no em posin antibiòtics si faig una infecció, que no em facin diàlisi si em falla el ronyó, que no em facin una reanimació si se'm para el cor. És a dir, tot allò que diguis, mira, ja no val la pena fer res d'això, perquè ja estic al final, per tant, que em deixin morir tranquil. Que em donin el fàrmac que calgui perquè si tinc dolor me'l puguin pal·liar, i per tant que no em deixin patir. Que es tingui garanties de la meva higiene i que se'm doni un tracte digne. No rebre tractaments experimentals, potser que no estan prou contrastats. Aquí també podem posar rebre ajuda espiritual al final de la vida, quan estigui en l'últim moment, rebre l'extrema unció, allò que jo vulgui posar. I també demanar l'eutanàsia, perquè ara ja és una opció que recull el marc legal i que, per tant, la podem incloure en les voluntats anticipades. I la planificació. Què és la planificació de decisions anticipades? Doncs quelcom molt semblant. Però d'on surt? Ens torna de nou a venir dels Estats Units. Estats Units, que ens porten molta davantera amb aquest tema, van verificar en un estudi que van fer l'any 94 que les voluntats anticipades ens donaven molt poca informació del que realment vol la persona, i que el document asèptic com a tal a vegades no era prou útil. I per tant, van definir un model que ens permetés, a través de la iniciativa que prenen els professionals, plantejar a la persona com ha de ser aquest procés de final. I és el que ells en van dir Advanced Care Planning, que nosaltres l'hem definit com planificació de decisions anticipades. Aquí, aquesta experiència dels Estats Units que ens diu que les voluntats tenen un sostre perquè ni tota la ciutadania està disposada a fer un document, ni tots els documents ens donen prou informació, van dir hem de fer un pas més. I per tant proposen la planificació com a complement del document de voluntats anticipades. No és una cosa o l'altra, pot ser perfectament complementari. A casa nostra ho hem implementat a partir de l'any 2015 amb el model d'atenció a la cronicitat avançada que el departament va posar en marxa i ho vam definir com un procés deliberatiu que es fa a partir de conèixer els valors de la persona, desitjos, preferències, en col·laboració amb el seu entorn afectiu, per tant, amb la família o les persones més properes, i l'equip assistencial de referència. I què es fa? Es planifica. Es planifica com es vol que sigui l'atenció davant de situacions que es aniran fent complexes.
especialment en aquelles situacions que sabem que esdevindran i que a la persona ja no li podrem preguntar. I per tant ens anticipem en aquest escenari i ho plantegem. Això és francament difícil de fer, perquè clar, tu li dius a una persona que encara està relativament bé, pensi que vostè arribarà un moment que s'ofegarà. Voldrà que l'intubem o no? I què vol dir intubar? Doncs el primer que li has d'explicar és de què estem parlant, què suposarà això, no? Ha d'entendre per dir, miri, escolti, jo prefereixo que no m'ho faci, o sí, el que hi hagi, el que sigui. Per tant, és molt important el paper dels professionals en fer aquesta planificació. Es comparteix amb el pacient la informació sobre com pot evolucionar aquesta malaltia en un procés bidireccional. Jo explico, tu em preguntes, jo t'aclareixo, per tant és un diàleg. Vol promoure una comprensió i una implicació molt directa entre el pacient i el professional en el seu procés. Vol evitar situacions no volgudes o innecessàries. Per tant, el que volem és evitar tractaments absurds que no té cap sentit aplicar-los i que la persona no els vol. Vol també acompanyar i millorar l'atenció al final de vida donant-li qualitat, però qualitat expressada per la persona, que és el que us deia a l'inici. Qui millor pot valorar què és per mi qualitat de vida soc jo mateix. I vol prioritzar les vivències abans que la supervivència biològica. És més important a vegades els valors biogràfics de la persona que el fet que biològicament li podem allargar la vida un mes, perquè potser aquella persona el que necessita és una setmana per acomiadar-se dels seus i marxar tranquil, i no viure potser 3 setmanes més amb angoixa, amb patiment, amb dolor. Per tant, s'elabora en el context de l'equip de professionals i el pacient. Així com les voluntats anticipades les podem fer a casa, sols, amb 3 testimonis, sense ningú que ens ajudi a elaborar tot això, aquí es tracta que ho parlem amb aquells que ja saben de mi, saben què em passa, saben com puc estar més endavant, saben quines situacions clíniques es poden esdevenir. Per tant, parteix d'un escenari de malaltia ja conegut, en evolució, no d'hipòtesis internes. Si un dia em trobo en aquesta situació, no, és que ja hi ha un diagnòstic, ja sabem que pot arribar a això. I per tant, la forma és més àgil, més dinàmica, més amable, si voleu. Es recull a la història clínica, no cal fer un document a part, i l'ideal és que, si hem fet bé tot aquest procés, després ho plasmem en un document de voluntats anticipades. Per què? Perquè no saps mai on et pot agafar una situació crítica i potser no estàs amb el teu metge. I per tant, si hi ha un document de voluntats anticipades que recull tot això, altres metges que em puguin atendre probablement tindran aquesta informació. Per tant, és perfectament compatible amb el document de voluntats anticipades, no cal fer una llei especial d'això ni res semblant, està dintre del marc de la presa de decisions, implica un pacte terapèutic amb el pacient i, a més, té l'avantatge que la planificació la podem fer fins i tot en pacients que ja estan començant a perdre aquesta competència perquè amb la família podem planificar. Bé, i dit tot això, explicat què entenem per autonomia, què vol dir poder prendre decisions fonamentades en informació, en coneixement de causa, què vol dir poder-les anticipar si ja he perdut aquesta competència. Tenint clar tot això, quines decisions puc prendre jo en el marc de la legalitat i de la bona praxis avui dia a casa nostra? Doncs qualsevol relacionada amb aquests 3 elements. No allargar la vida amb mitjans artificials i fútils, per tant jo puc decidir que arribat a un punt no em facin res més, que m'ajudin a no patir, fins i tot amb tractaments com pot ser una sedació pal·liativa o terminal, que vol dir que és de no retorn, que et rebaixen el nivell de consciència i ja t'adorms i mors. I fins i tot puc demanar que m'apliquin l'eutanàsia perquè avui tenim ja un nou marc legal a Espanya que permet incorporar aquest tipus de peticions en el document. I amb aquesta última part acabaré, perquè m'interessa que les persones que ens senten coneguin també, encara que sigui molt ràpid, quin és el marc de regulació de l'eutanàsia a casa nostra en aquests moments. És important que sapigueu que Espanya és el 4è país europeu que regula el dret a la disposició de la pròpia vida i, per tant, a demanar ajuda per morir. Entra en vigor aquesta llei el juny d'aquest any, per tant, d'aquí una mica més d'un mes. És el primer país que regula un procediment de control previ. Què vol dir això? Vol dir que els països que ens han precedit estableixen un procediment de control posterior a l'aplicació de l'eutanàsia. Vol dir que si no s'ha fet bé
la persona ja ha mort. I, per tant, el professional que ha intervingut i s'ha saltat algun pas o algun requisit el poden fins i tot posar a la presó, però la persona ja no la recuperem. Llavors, el legislador espanyol ha volgut establir un sistema més garantista, que el fa més burocràtic i més llarg, però perquè no se'ns escapi res i, per tant, que hi hagi un control abans d'autoritzar l'eutanàsia i que verifiquem que es donen tots els requisits abans de que s'apliqui l'eutanàsia. No ho mirem després de si s'ha fet bé, sinó que es controli abans. Això, com poso aquí, és legítim i jo crec que dona també seguretat a la ciutadania de que no es puguin cometre abusos, però ha convertit el procediment, com veureu, en bastant burocràtic i bastant allunyat del context del metge que em porta, perquè al final acaba decidint una comissió administrativa que tindrà la Generalitat o cada comunitat autònoma. Repassem el concepte, perquè eutanàsia és l'acció directa i intencionada que pretén provocar la mort de la persona amb una relació causa-efecte, normalment serà amb una injecció d'una substància letal, la persona que ho ha demanat de manera reiterada i que es troba en una situació de greu patiment per malaltia o aquesta malaltia no necessàriament ha de ser terminal, no ha de ser estar en fase final de vida, però sí de manera crònica i altament incapacitant que li genera un patiment insuportable. La llei parla d'ajuda a morir perquè contempla les dues possibilitats. El que realment és l'eutanàsia, que és l'administració directa al pacient de la substància letal, i això ho fa un professional metge, o bé el suïcidi assistit, que el que fa el professional és prescriure-li el fàrmac que la persona es prendrà ell mateix. Per tant, és com un suïcidi del qual necessito aquesta ajuda imprescindible que el metge em dona amb la substància que m'ajudarà a morir. Però qualsevol de les dues modalitats necessita passar per tot el procediment que ara us explicaré ràpidament. Els dos possibles escenaris en què es pot trobar la persona per demanar-ho són o bé una malaltia greu i incurable i per tant en fase de final de vida, més o menys a llarg o a mig, per tant no podem alleujar aquella situació, no té cura, a la persona li genera un patiment insuportable i té un pronòstic de vida limitat. O bé l'escenari en què aquest final encara no està proper, però el context de la patologia li dona un patiment greu, crònic i altament impossibilitant. Imaginem-nos, com us deia, les malalties degeneratives, neurodegeneratives, que poden ser molt llargues d'evolució i per tant la persona no sap encara quant temps aguantarà, però a dia d'avui allò ja li és insuportable. Ja no es pot valdre, ja no es pot comunicar, ja li han de fer tot, o demències que també poden ser molt llargues i per tant la persona diu, jo quan arribi a aquest punt de la demència ja vull plegar, perquè no vull arribar al final. Bé, són contextos o situacions en què realment hi ha molt de patiment al darrere, no només físic sinó també emocional, psicològic, i per tant la persona, la llei ho defineix així, situacions que incideixen directament a l'autonomia física, a les activitats de la vida diària, a la capacitat d'expressió, de relacionar-te amb els altres, sense cap possibilitat de millora i que porta associat un gran patiment intolerable per qui el pateix. Per tant, tant un escenari com l'altre serien tributaris de poder demanar l'ajuda a morir. Quins requisits? Ser major d'edat, per tant els menors d'edat no poden entrar en les demandes d'eutanàsia, tenir plena capacitat, o bé, si ja he perdut aquesta competència de la que us parlava abans, puc haver-ho demanat amb un document de voluntats anticipades. Tenir nacionalitat espanyola o bé una residència legalment reconeguda o un empadronament superior als 12 mesos, està en un dels escenaris clínics que hem descrit, la malaltia greu i incurable o el greu patiment crònic, i que la persona ho demani reiteradament havent-se-la informat de totes les seves alternatives i possibilitats d'actuació. I les passes serien les següents. El primer pas seria la sol·licitud. La persona fa una primera demanda per escrit o per un altre mitjà que l'adreça al metge responsable que ell consideri que és el seu metge de confiança. Per tant, cada persona ha de definir qui és per ell el seu metge responsable. Pot ser el metge de família, el de capçalera, pot ser l'especialista que em porta a l'hospital, l'oncòleg, el pneumòleg, el cardiòleg, depèn de quina malaltia o quina patologia tingui jo. Cadascú ho definirà perquè el tria el propi individu.
Aquesta professional ha d'iniciar un diàleg amb la persona que li demana morir per dir, bueno, quines opcions tens, jo t'he d'explicar quines alternatives tens, si podem fer encara alguna cosa més, quin tipus de patiment tens per veure si el podem pal·liar. Evidentment, les cures pal·liatives han d'estar dintre de les opcions que li pugui oferir la persona, etc. Tot aquest diàleg, a més, s'ha de donar aquesta informació per escrit. Llavors se li deixa un termini de reflexió a la persona. Al cap de 15 dies la persona diu, mira, m'ho he pensat millor i ho deixem córrer, o no, ho tinc clar i ho tirem endavant. Quan arriba aquest moment, el metge informa a l'equip que està portant aquell pacient i li fa signar a la persona el consentiment informat conforme fa la petició formal d'ajuda a morir. També podem tenir aquesta sol·licitud no en temps present perquè la persona ja no està en condicions, que seria l'escenari de voluntats anticipades. La persona ho ha demanat abans, quan encara estava bé, i ha dit, quan arribi aquest moment, vull que m'ajudin a morir. Per això és molt important que quan ho recollim a unes voluntats anticipades, la persona tingui clar quin escenari està descrivint. Perquè, clar, si tu dius, i si tinc una demència en estat avançat, vull que m'apliquin l'eutanàsia. Però en quin moment? Perquè la demència avançada pot tenir diferents estadis. Per tant, és important informar-se i acotar-ho el màxim de bé possible per donar facilitats al que ho ha d'aplicar. Si a més tinc un representant, doncs aquest serà el que ajudarà a interpretar totes aquestes voluntats. En el cas que la petició es faci amb un document de voluntats anticipades, no hi ha segona sol·licitud, perquè amb la persona no li pots donar un temps de reflexió, perquè ja no està en condicions de reflexionar res, però ho ha deixat escrit abans i, per tant, aquesta decisió prèvia és la que val. Un cop fet això i el metge té clar la sol·licitud, llavors ha de demanar la segona opinió a un altre metge que se'n diu el metge consultor, que és un metge de l'especialitat que complementi la visió. Per tant, si jo ho demano, per exemple, al metge de família, doncs ell buscarà l'especialista que em porti del cor o del que sigui per dir, escolta, mirem-nos aquest cas que em demana l'eutanàsia, ajuda'm a validar que es donen tots els requisits que la llei marca. Per tant, es vol com una garantia que no s'ho ha mirat només un, sinó que s'ho han mirat dos. Aquest metge consultor es pot entrevistar amb la persona, pot revisar la seva història clínica, pot parlar amb ell, o si hi ha unes voluntats anticipades, validar el document, etc. Un cop el segon metge es fa una idea de que es donen les condicions, fa un informe que pot ser favorable o desfavorable. Si és desfavorable, al pacient se li comunica i només pot recórrer a la comissió, que ara explicaré què és la comissió. Si és favorable, llavors la persona continua el procediment i es fa el tercer pas, que seria la verificació per part de la Comissió de Garanties. Per això us deia que és complicat i farragós. Si el segon metge ha donat també llum verda, això arriba a la Comissió de Garanties. Aquesta comissió designarà 2 membres de la seva comissió, que són un metge i un jurista, per verificar per tercera vegada que es donen tots els requisits. I, per tant, una altra vegada es poden, fins i tot, si cal, entrevistar-se amb la persona, revisar l'historial mèdic, etc. I té 7 dies per resoldre. Si diu que endavant, llavors ja es podrà practicar l'eutanàsia. Però pot ser que digui que no. Pot ser que no es posin d'acord i que un ho vegi clar i l'altre no. I llavors resoldrà la comissió en el seu plenari. Fixeu-vos que tot això és un procediment farragós que pot durar, anant bé, uns 45 dies. Anant bé, uns 45 dies. Clar, un cop es dona la llum verda, la persona tria si vol eutanàsia o ajuda al suïcidi i tria on vol morir. Pot decidir si vol morir a casa, a l'hospital, si és un usuari d'una residència i allò és casa seva, vol que se l'ajudi a morir allà, la persona decidirà on. Per tant, com veieu, és un procés complex, llarg i que acaba traslladant-se la decisió última en aquesta comissió, que és una comissió, no deixa de ser una comissió administrativa. Cada comunitat autònoma tindrà la seva. Hi haurà professionals d'enfermeria, de medicina, juristes, tindrà una composició múltiple, que té l'última paraula, resol les decisions de conflicte i, per tant, té una mica la paella pel mànec, perquè ens entenguem. Clar, allò que jo demano al meu metge de confiança, dir, escolta, tu ja en tinc prou, ajuda'm a morir, s'acaba convertint en una decisió que dependrà d'una comissió de la que, evidentment, no sabrem
no sabrem ni qui hi ha, exacte. Bé, és un nou dret dels ciutadans que la llei recull, el converteix en una prestació de la cartera de serveis pública, és a dir, la Generalitat, el Departament de Salut i cada autonomia té l'obligació de garantir-ne l'accés equitatiu. Ara estan treballant per implementar tots els circuits, protocols interns, com es farà, això anirà, quan arribi la petició aquí, l'altra allà, en fi, s'està intentant organitzar com anirà tot això. Es podrà, com us deia, aplicar en centres públics, privats, concertats i també a domicili. I, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, reconeix el dret a l'objecció de consciència dels professionals. És a dir, el professional pot dir, miri, jo ho sento molt, però jo no ho faré. Per tant, moralment no em veig en cor d'ajudar-lo a morir. I, per tant, el que diu la llei és que els objectors s'hauran d'inscriure en un registre, que la Generalitat tindrà un registre per fer un seguiment i saber qui és objector i qui no, perquè si no, no podem organitzar en el territori la prestació. És a dir, si no sabem amb qui comptem, doncs difícilment podrem garantir aquest accés equitatiu. En resum, i acabo, amb tot això hem parlat de decisions al final de la vida, hem parlat de quines condicions ens agradaria que ens ho deixessin fer, hem parlat de quins requisits i hem parlat de quines decisions puc prendre. Perquè tot això sigui aplicable, cal formar bé els equips professionals per saber plantejar aquests processos, perquè penseu que hi ha molts professionals que al llarg de tota la seva formació de la carrera i el seu exercici mai s'han enfrontat amb la mort i no en parlen i no ho han treballat i, per tant, és molt difícil. Cal anar educant també a la ciutadania en els processos de malaltia, acompanyament, perquè la gent també, com us deia, faci l'exercici intel·lectual de pensant que un dia m'he de morir, pensant que puc emmalaltir, com vull que això sigui, parlar-ho amb els meus, perquè si no ho fem, arriba el moment que al final acaben decidint altres per mi. Valorar bé les alternatives, les metes terapèutiques on jo vull arribar, els recursos pal·liatius que em puguin oferir i valorar la qualitat de vida segons la percepció del subjecte. En definitiva, millorar l'atenció des del màxim respecte a la persona, perquè és el que tots desitgem, que ens respectin en la dignitat, en l'autonomia i que ens permetin ser protagonistes del nostre propi procés de final. Com diu el doctor Marc Antoni Brogi, per una mort apropiada, en el sentit de que sigui apropiada perquè jo la vull així i que sigui apropiada perquè jo me l'he fet pròpia, me l'he fet a la meva manera i he pogut decidir com la vull. Moltes gràcies. Fins aquí. Doncs escolta, molt bé, no? A veure si tenim qüestions. Sí, moltes gràcies. Realment, acabes pensant que és un luxe poder decidir com et vols morir, al final. La realitat és aquesta, no? Gairebé sí, gairebé sí. En aquests moments, o sigui, quan les persones es poden empoderar d'aquesta manera, que es podien sempre. El que passa que a la nostra cultura això li ha costat molt. I li ha costat molt. I li està costant. I li està costant, perquè no és senzill. No és senzill, ni senzill parlar-ne, i és senzill parlar-ne dels altres, no? Exacte. És més difícil quan es tracta de parlar-ne d'un mateix. Això és una situació, i això efectivament és un treball personal i a més intransferible, no? I aquesta és una de les coses que segurament la societat en la que vivim precisament no sé si està del tot preparada per fer això en aquests moments. Jo crec que bastant poc, però ho hem d'anar treballant. Però s'ha d'anar fent. S'ha de fer, per això els espais de reflexió. Per això els espais de reflexió. Més apropiats que mai, sí. Exacte, més apropiats que mai. Aquí tenim algunes preguntes, i algunes preguntes interessants. La senyora Glòria Ribas pregunta que diu, en el cas de no ser competent per demanar l'eutanàsia, és necessari que el document de voluntats anticipades digui explícitament que em sigui aplicada? Sí, perquè el document equivaldria a la sol·licitud que jo faria si estigués bé. Per tant, ha de ser explícit. Ha de dir clarament que vull que m'apliquin l'eutanàsia. I poder ser triar si el que demano és l'eutanàsia o l'ajuda al suïcidi, però l'ajuda al suïcidi amb una persona no competent probablement ja no seria aplicable, perquè entenem que la persona ja no pot fer l'autoadministració. Per tant, si és en context de voluntats anticipades, ha de ser l'eutanàsia. Molt bé. Doncs el senyor Lluís Núñez ens diu com podem plantejar tot això a una persona amb una malaltia degenerativa? Bé, jo crec que
s'ha de poder plantejar. Clar, tot depèn en quin estadi es trobi aquesta persona i quin sigui en aquest moment el seu nivell. No sé si parla de malaltia degenerativa a nivell orgànic o també a nivell cognitiu i, per tant, seria diferent. Però, esclar, depèn molt del context del punt de partida a l'hora de poder plantejar tot això. Si és un punt de partida en què la persona encara està en condicions de poder assimilar aquesta informació, argumentar-la, doncs s'ha de fer, evidentment, amb molt de tacte, sobretot si la iniciativa parteix d'un tercer. En el cas de la planificació que jo deia, ara ens ho aclareix, estadi inicial de degenerativa neurològica. Doncs en un estadi inicial de degenerativa neurològica jo crec que hem de fer l'esforç d'utilitzar un llenguatge que ens pugui entendre, que no sigui interpretat com un atac tampoc, ni com que li estem dient, escolta'm, tot això t'ho plantejo perquè d'aquí 4 dies seràs una persona que ja no podrà decidir, seràs una càrrega pels teus familiars. En cap cas la persona ha de tenir mai aquesta percepció i, per tant, hem de fer l'esforç d'utilitzar un llenguatge que sigui amigable i que es vegi com una ajuda a elaborar tot això per part de la persona, per descomptat. La senyora Maria Luz Talavera diu que, malgrat que ja s'ha comentat, ella també ho vol posar una altra vegada sobre la taula, que el document de voluntats anticipades es pot fer gratuïtament a tots els centres de salut. Això és important. Ja ho has dit, però ella ho vol que es torni a remarcar. Que el personal del CAP fa la gestió i envien al Departament de Salut pel seu registre. Dins de la història clínica compartida es pot visualitzar si la persona té el document de voluntats anticipades o no el té. Exacte. I, això jo penso que és important tornar-ho a remarcar. És important realment que s'incorpori la història clínica. Jo diria que és vital, perquè en definitiva, si està la història clínica, quan arribi el moment de prendre una decisió cabdal, el primer que es farà és mirar a la història clínica si hi ha un document d'aquest tipus i què diu. Per tant, jo recomanaria altament a tothom que tingui fet el document, si no el té ja en la seva història clínica incorporat, que ho demani, i el qui tingui voluntat de fer-lo, que el faci amb el procediment que impliqui que quedarà constància a la història clínica, perquè és realment allà on realment serà útil i eficaç. Molt bé. El senyor Jordi Rivera pregunta, o què en penses, sobre que diu que hi ha alguns experts de la SECPAL que aparentment no volen que es disposi de l'eutanàsia com a elecció perquè no es disposa d'equips pal·liatius, ja siguin hospitalaris o PADES, a casa. A veure, aquest és un etern debat, i molta gent que és contrària a l'eutanàsia ho planteja com una dicotomia. Si hi ha uns bons pal·liatius no hi haurà demandes d'eutanàsia i, per tant, abans de regular l'eutanàsia hauríem d'haver regulat els pal·liatius. Jo crec que els pal·liatius no s'han de regular, per començar, és la meva opinió. És a dir, l'accés a les cures pal·liatives és una prestació més que forma part del sistema que s'ha d'oferir a tothom que la necessiti amb els recursos que calgui, d'atenció a domicili o hospitalaris. Això per començar. I és veritat que hi ha una diferència de distribució en el territori molt desigual. Per tant, a Catalunya som privilegiats en aquest sentit perquè tenim un desenvolupament dels pal·liatius molt important, perquè a més vam ser els pioners, vam ser els primers, això ho va començar el doctor Xavier Gómez Batiste fa pràcticament 40 anys i, per tant, portem molta carrera davant. Però no estic d'acord que es plantegi d'aquesta manera dicotòmica, em consta la posició de la SECPAL i jo no hi estic d'acord perquè penso que tu has de poder oferir les cures pal·liatives a qualsevol persona que està en una situació en què necessiti aquest tipus d'atenció, però no vol dir que obligadament les hagi d'acceptar. És a dir, de fet, l'altre dia en un debat parlàvem amb el doctor Albert Uca i ell deia no, és que jo tinc pacients oncològics que em diuen escolti, quan arribi al punt més fotut, jo ja sé que tu em pots oferir tota la bateria de pal·liatius, però és que no els vull. No els vull. Abans d'arribar a aquest punt, jo vull acabar. I, per tant, et demano que respectis la meva decisió quan arribi a aquest punt. Per tant, cadascú lliurement ha de fer, com us deia a l'inici, aquesta introspecció de què és per ell qualitat de vida. És que per mi potser qualitat de vida no és que a mi m'apliquin uns pal·liatius que m'hagin de sedar i que no m'enteri de què tinc al voltant. No, és que potser jo vull morir en plena consciència i per tant vull anticipar aquest moment, sense patir. Per tant, cadascú ha de poder definir. El que fa la llei és donar l'opció lliure, que no és cap obligació, que és un dret del ciutadà a poder triar aquesta opció. I el que no la vulgui, evidentment no té cap obligació de fer-ho. No, està claríssim. Està claríssim.
La senyora Carme Bertran Vilagrassa. Senyora Bertran Vilagrassa pregunta, com que diu que hi ha com alguns sectors estan dient mentides vers la història de l'aplicació de l'eutanàsia a persones grans, oi que no es pot aplicar si un mateix no ho demana, ja sigui amb una sol·licitud presencial o amb un document de voluntats anticipades? Si una persona no ho ha demanat, es pot aplicar? No. Ja ho has dit, ja ho has aclarit abans, però bueno. Ho he aclarit, però vull remarcar-ho perquè aquesta és una de les pors que a vegades genera aquest tema, que la família no pugui demanar l'eutanàsia en el nom meu i em puguin treure del mig. En absolut. Precisament per això la llei he explicat a l'inici que vol ser garantista i verificar bé que sempre hi ha la petició de la persona, sigui en temps real perquè està en condicions de demanar-ho en temps real, sigui perquè ho ha demanat anticipadament, però en cap cas una persona que no ha expressat abans i no ho pot expressar ara, és vàlida una petició que faci un tercer. Ni la família ni ningú que ho pugui suggerir. No es podria aplicar l'eutanàsia i, per tant, mai seria autoritzada per aquesta comissió de garanties. Ja. I, finalment, la senyora Maria Estrella Barceló pregunta quan es preveu, o sigui, arran de tota aquesta rècola de normatives i procediments jurídics que has explicat, dels 45 dies famosos, es pregunta quan es preveu que estiguin creades aquestes comissions i com funcionaran. La comissió de garanties ha d'estar creada el dia que entri en vigor la llei. Per tant, el 25 de juny ha d'estar existent i creada la comissió perquè si hi ha una petició ha de poder funcionar la comissió per autoritzar-la. Que n'hi haurà el dia que entri en vigor la llei, ja en tindrem unes quantes sobre la taula perquè ja estan preparades, és a dir, ja hi ha gent que porta anys esperant això, gent amb malalties neurodegeneratives molt greus, per tant, ja hi ha, no molts casos, no ens pensem que hi haurà aquí un, però sí que ja hi ha gent que ja ho ha dit, escolta, és que jo ja ho tinc a punt, jo ja ho tinc a punt pel dia que ho pugui demanar. Per tant, la comissió estarà constituïda i funcionant perquè per llei ha de ser així. L'altra cosa és que tinguem llest els circuits interns a nivell de les institucions de com això s'ha de canalitzar, el tema dels metges consultors, el tema del protocol farmacològic, és a dir, si tindrem a punt els kits amb el fàrmac adequat, tot això ja ho veurem. La Generalitat em consta que hi està treballant intensament perquè hi ha tot un equip de gent amb col·laboració de molts professionals de molts àmbits que ho estan treballant, però és que el temps és molt curt, és a dir, aquesta llei només ens ha deixat 3 mesos des de la publicació al BOE fins a l'entrada en vigor i és un temps totalment escàs per preparar tot aquest escenari. I l'altre element que segur no podrà estar fet, jo crec, i que és cabdal, és el de la formació dels professionals. També s'està preparant tota una activitat de formació que s'oferirà gratuïtament i en un format virtual a tots els professionals, però jo crec que no tindrem temps de tenir-la a punt i d'implementar-la pel mes de juny. Per tant, hi haurà coses que estaran perquè han d'estar, com la comissió, però hi haurà molta feina que no s'haurà pogut fer. Tot l'entremig, segurament, serà més feixuc, més complicat i més d'això. I una pregunta que potser ara aquí no és el moment, però clar, en el moment d'aplicar l'eutanàsia, estem dient que aquesta aplicació serà un únic fàrmac per qualsevol tipus de final de vida? Sí, perquè els compostos farmacològics són unes substàncies que ja es tenen molt estudiades. Penseu que hi ha 3 països que ens porten molts anys de davantera, per tant tot això està molt estudiat i hi ha un tema de debat i és que si el que es demana no és l'eutanàsia, que aquesta segurament s'aplicarà amb una injecció de substància, sinó que és el suïcidi assistit, a priori seria la via oral, a través de pastilles, però esclar, la via oral a vegades pot donar certes reaccions que potser depèn de cada organisme poden anar diferent i per tant tot això es valorarà. Però hem de tenir en compte l'experiència dels països que ens han precedit, perquè de fet Holanda, Bèlgica i Luxemburg porten anys, i Suïssa, que Suïssa és un país que tot i no ser membre de la Unió Europea fa molts anys que té l'ajuda al suïcidi autoritzada i a més Suïssa és un país que admet ciutadans estrangers. Per tant, hi ha gent que, com que a casa seva no era legal, se n'han anat a Suïssa a morir. Per tant, Suïssa, amb suïcidi assistit, té molta experiència. I, en canvi, l'eutanàsia no és legal a Suïssa, només l'ajuda al suïcidi. Per tant, ells tot això ho tenen molt treballat. Jo crec que hem d'aprendre també de l'experiència d'ells, per fer les coses sense voler inventar la sopa d'all.
perquè tampoc no cal. No, però deixa de ser curiós que l'eutanàsia no estigui permesa a Suïssa i en canvi el suïcidi assistit sí, no? Perquè, esclar, hi ha moltes persones que estarien en una situació absolutament desvalgudes i fora d'osques i que no poden fer-ho. No poden fer un suïcidi assistit. Clar, no el poden fer. Per tant, per això jo crec que són lleis injustes. Hi ha un punt d'hipocresia en aquest aspecte. Bueno, i que són lleis injustes, perquè d'alguna manera deixes fora tot un conjunt de persones que ells mateixos per si sols no poden. I per tant, recordeu, tothom recordarà el famós cas del Ramon Sampedro aquí a Espanya, que ell precisament necessitava que algú li posés... Clar, perquè ell sol no podia. No podia. Llavors, clar, jo crec que legislar una cosa i l'altra no és poc just perquè deixa fora tot un gruix de persones que malauradament continuen patint, encara que no ho sàpiguen al final. Escolta'm, ens arriben algunes consultes més. La senyora Rocío Ríos pregunta si l'eutanàsia és una demanda social o una qüestió ideològica o política. Jo crec que clarament és una demanda social, tot i que hi ha gent que considera que no és una demanda social perquè no s'han fet manifestacions al carrer demanant l'eutanàsia. Però clar, què entenem per demanda social? Quan tu tens una consulta a la ciutadania reiterada en els anys, perquè en aquest país se n'han fet diverses d'ampli abast preguntant pel tema i tens pràcticament un 80% de l'opinió pública espanyola que està a favor de la despenalització de l'eutanàsia, jo crec que no cal que surtin a fer manifestacions demanant-ho. És obvi que hi ha una opinió pública que demana això, com un dret. Per tant, el que jo diria, com és que han tardat tant el legislador a posar fil a l'agulla, quan ja fa molts anys que hi ha aquesta opció demanada o almenys explicitada l'opinió de la ciutadania. Jo crec que el polític i el legislador es deu a la ciutadania, que és qui el vota. Per tant, amb drets socials, i estem parlant que el dret a disposar de la pròpia vida i demanar ajuda per fer-ho és un dret social i aquesta llei el configura com a tal, potser que hi hagi gent que no ho vegi així i és molt respectable, però jo entenc que és això, no obliga a ningú, sinó que et dona una opció i el que ha de fer el legislador és posar-hi les garanties perquè no hi hagi un mal ús ni un abús. Exacte. I que, per tant, es pugui exercir aquest dret lliurement i amb les garanties que es farà bé. I crec que aquesta llei, que pot tenir moltes mancances i que jo l'hagués fet diferent i que segur que és criticable, però crec que avui no és el foro per fer-ne crítica, el que pretén és això, regular un dret i unes garanties perquè es pugui exercir en condicions. Sí, segurament, home, de fet, sempre es diu, i jo diria que és cert, que les demandes socials van sempre molt més de pressa que el dret. O sigui, que el dret sempre va més endarrerit. Al dret li costa molt el procés i, escolta'm, i les reivindicacions socials sempre són un dia i un altre, i un any, i un altre, i un bon dia es desperta el legislador i la legisladora i tira endavant el no sé què. I pensem una cosa, estem parlant d'una llei que té caràcter orgànic perquè regula drets fonamentals, regula el dret a la vida. Per tant, encara necessita més majoria i més consensos polítics, que són més difícils d'assolir, i més amb el país que tenim. I per tant, que una llei orgànica necessiti 2/3 del Parlament per ser aprovada és que costa molt arribar a aquest consens. Per tant, en aquests anys, en aquests 30 anys de debat, hi ha hagut diversos intents d'iniciativa legislativa que no han reeixit perquè no hi ha hagut el consens suficient per donar-li suport. Vull dir que tot és un procés lent, però finalment... Tot arriba, a poc a poc. La senyora Carme Serradell Alonso pregunta que ella diu que té les voluntats, les seves últimes voluntats, incorporades a la història clínica. I ella voldria afegir el dret al suïcidi. Com ho pot fer? Doncs el que ha de fer és anar a fer un document nou on afegeixi això i llavors quan se li registri aquest document substituirà l'antic. És la forma més pràctica de fer-ho. Més que intentar afegir una clàusula al que ja té, que faci un de nou on incorpori això i li substituiran per l'altre. Molt bé. Un assistent que no s'identifica pregunta una cosa molt interessant. Primer de tot, vull agrair a la Núria Terribas l'excel·lent intervenció que ens ha realitzat. I la meva pregunta és si un menor adult de 17 anys sol·licités l'eutanàsia degut a una causa totalment viable i que seria acceptada per un adult,
no es tindria en compte. No hi haurà cap tipus d'excepció en aquests casos? A priori no, perquè la llei és molt taxativa amb això i parla de majoria d'edat, i la majoria d'edat de moment la tenim en els 18 anys. És veritat que és una mica incongruent aquí la llei perquè les lleis de drets del pacient que he esmentat reconeixen la majoria del menor madur a partir dels 16 anys per prendre decisions en salut, i per tant certes decisions els menors de 16 i 17 anys les poden prendre per si sols, i en canvi per demanar l'eutanàsia els demanem que en tinguin 18. Aquest és un punt que és possible que evolucioni amb els anys, en funció també de l'experiència que anem adquirint. Però també és veritat que altres països que ens han precedit tampoc han implementat l'eutanàsia dels menors d'entrada. Ara sí la tenen regulada. Holanda i Bèlgica, per sota dels 18 anys, es contempla en alguns casos, perquè, a veure, és que pensem que hi ha casuística de nanos amb malalties molt greus, degeneratives també, processos oncològics de llarga evolució, que arriba un moment que l'esgotament ja de no poder més i allò no té solució, doncs pot fer que un menor de 16 o 17 anys que tenen moltes vegades una maduresa molt més gran que la d'un adult perquè porten anys visquent amb malaltia i per tant no té res a veure amb un adolescent de 16 anys sa, doncs la seva petició hauria de ser tan legítima com la d'un major de 18. Però de moment el legislador l'ha deixat al marge i per tant amb això segurament si no es modifica la llei no hi ha canvi possible. No hi ha res a fer, La doctora Vicenta Alborch Bataller fa una reflexió que comparteixo, la verdad. Yo soy médica y considero que los médicos debemos ayudar a morir cuando lo soliciten, como la ley indica. En la ley hay posibilidad de acortar pasos cuando la evolución de la enfermedad terminal sea rápida. Sí, això no ho he explicat, ho estava a la diapositiva però no ho he explicat. Ens hem quedat amb els 45 dies i tots hem pensat que potser era molt llarg, perquè potser amb aquest impàs el malalt ja es mora. La llei preveu que entre la primera sol·licitud i la segona, que han de passar aquests 15 dies, que jo he dit de reflexió, si el professional veu que la situació del pacient ja és molt de límit i que fins i tot en aquest període pot perdre la competència clínica per la seva pròpia situació, pot escurçar aquest termini. A criteri del metge pot dir, escolta, no cal esperar els 15 dies, després d'un parell de dies que ho has pogut rumiar, tirem endavant, no? I això és a criteri del metge que rep la petició. Això també deu anar bé perquè això també dinamitza una mica. També és veritat que jo he explicat els terminis que la llei marca per l'informe que fa el segon consultor i tal, que són els terminis màxims, però no res impedeix que s'escurcin. Per tant, el segon metge consultor, si ho veu molt clar, en 24 hores pot fer l'informe i això arriba a la comissió de seguida i la comissió... És a dir, si es vol, en funció del context, es pot accelerar el procés. Els 45 dies seria l'extensió... Seria com a màxim. Exacte. Seria com un tema màxim. Això és el que se'n diria en política les voluntats polítiques, no? En aquest cas serien les voluntats mèdiques, però que també és veritat que suposo que els metges també han de fer un exercici ells d'interiorització i de reflexió sobre... Sí. De fet, hi havia comentaris aquí que anava veient al xat d'una professional que deia que com podem parlar que sigui un dret el fet de demanar l'ajuda a morir, no? Que la tasca dels metges és salvar vides i tal. Jo respecto totes les opinions, però aquest és el seu criteri. És a dir, hi ha molta gent que diu, escolta, encara que el seu deure sigui salvar vides, quan té un sentit salvar aquesta vida, quan aquesta vida vol ser salvada, per començar. Perquè si el propi individu ja et diu, miri, jo ja en tinc prou, l'acompanyament i l'ajuda a morir ha de ser també una tasca del professional. I això li diria a aquesta doctora que es llegeixi l'informe del Hastings Center dels fins de la medicina, en què allà ho diu clarament. Una de les tasques dels professionals de la salut és també l'ajudar a morir, a l'acompanyar en el procés de mort. I l'eutanàsia seria l'últim pas. L'últim tram, l'últim pas, sí. Finalment, la senyora Glòria Ribas Serra pregunta o comenta, amb una llei d'eutanàsia tan burocratitzada, no creus molt necessari tenir la informació des d'altres drets, com per exemple no allargar la vida, i l'aplicació de pal·liatius en casos terminals? Però és que això forma part del procediment, del procés assistencial, és a dir, evidentment que la persona, abans de demanar l'eutanàsia, és possible que no cal ni que la demani perquè arribada a una situació pot demanar que li retirin
tots els artilugis que porti, que no li posin cap fàrmac i allò ja provocarà segurament que la mort esdevindrà, no? Per tant, moltes vegades, segons la situació, no cal demanar explícitament una eutanàsia, perquè només dient que rebutges qualsevol tractament i que et deixin morir en pau amb una sedació, ja en tens prou, no? Per tant, cada context demanarà segons... una situació diferent. Clar. I finalment la doctora Maria Luz Talavera Pérez pregunta si sabem quines dades hi ha sobre la demanda d'eutanàsia en països que ja la tenen, com per exemple Holanda. Sí. Hi ha les molta xifres, gent? sí, aviam, clar, és un referent que ens serveix d'orientació però que no podem donar-lo per vàlid a casa nostra perquè no sabem aquí quina reacció tindrà la ciutadania. Allà tenen molta cultura instaurada d'aquest tema perquè porten 20 anys. I les xifres estan entre els perfils més baixos, que seria 1,5% de les morts totals del país, a un màxim d'un 4 o un 4,5%. Per tant, si ho posem en el context de Catalunya i agafem les morts del 2019, les del 20 no compten perquè amb el Covid no podem fer comptar, les del 2019, i ens poséssim a la forquilla més ampla, imaginem-nos que tinguéssim un 4 o 4,5, que seria molt, i jo crec que no serà, però estaríem parlant que potser a la ciutat de Barcelona tindríem 600 demandes d'eutanàsia. Si ens posem a la forquilla més baixa, potser estem parlant de 100 o 100 i pocs casos en tot un any. Per tant, hem de veure perquè no sabem, primer tampoc, això com les persones ho assimilaran, si realment hi ha molta gent que ho espera o no, que n'hi ha uns quants segur, però si realment la gent quan ja tingui aquesta possibilitat encara s'ho voldrà pensar, però sap que la té, perquè hi ha molta gent que et diu no, sí, jo el que vull és tenir la tranquil·litat que ho puc demanar. Ja m'ho pensaré si ho demano, però vull tenir la tranquil·litat que ho puc demanar. O gent que ja ho té molt clar perquè la seva situació ja és molt crítica i per tant vol acabar ja. Jo crec que això fins que no es posi en marxa la llei no ho podrem saber. Ens hem de posar a caminar, per dir-ho d'alguna manera, amb aquests temes. Exactament, sí. Doncs escolteu, jo penso que moltíssimes gràcies per totes les preguntes. Penso que ens han aclarit molt, no? La veritat és que, Núria, ens has aclarit bastantes coses. Bueno, celebro, aquesta era la idea. Aquesta és la idea. Ens apropem una mica més amb un tema que efectivament és sempre segur, que és la nostra pròpia mort i la necessitat de la nostra pròpia reflexió. Aquí ens pregunta doctora Rocío... És que hi ha un debat entre ells, que jo crec que estan discutint entre ells. Està molt bé, això està molt bé, aquesta provocació d'aquests diàlegs. Escolta'm, això és precisament el que és perfecte. Doncs el que volíem comentar és que moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Esperem que hagi estat un cicle que hagi sigut bo per tothom, amb la comprensió que realment hem passat un temps com un KitKat, hem fet un KitKat sense continuar i que continuarem en un proper cicle. Perdoneu, que m'he lligat ara, he fet jo un lío. Estem preparant un segon cicle de continuïtat amb el tema dels espais de reflexió i, per descomptat, esperem poder-vos tornar a saludar, no, Núria? Escolta'm, estarem encantats de buscar nous temes que puguin ser d'interès per la gent, que n'hi ha molts que ens han quedat a la cartera i, per tant, treballarem amb aquest programa perquè us puguem oferir un cicle interessant a tots i us esperem a partir del curs vinent. Jo penso que sí, no? A partir del setembre o així, potser sí, perquè el mes de juny és com molt agosarat, potser dir-ho, no? El juny és una mica més aviat, sí. És un mes que hi ha tothom, i més ara que tothom sembla ser que pot sortir a sopar fora i que no estem per conferències transcendentals. Tothom té ganes de ser una mica més lúdic tot plegat. Una mica lúdic tot plegat. Per tant, escolteu-me, cuideu-vos molt tothom i sobretot estigueu bé, sigueu feliços, cuidem-nos molt, però també divertim-nos, no? Una mica tots plegats. Moltes gràcies a tots. A reveure. Adéu-siau.